Ara, com molt bé ha dit la Núria, la part pràctica no és fàcil intentar explicar tot el procés i com s'arriba al diagnòstic en 45 minuts, però hem intentat buscar una fórmula que sigui pràctica i que sigui bastant visual i d'anar construint i on es pugui veure doncs, d'una manera el més clara possible com es tradueix tot això en el nostre dia a dia. Llavors, d'entrada us explicaré en la nostra intervenció, en el procés de mediació i reparació, com hem inclòs o com es podria incloure aquesta mirada des del mapatge, des de la teoria de conflictes, amb la integració que molt bé ha explicat la Núria de l'àmbit jurídic i de la reparació. En tot el procés de mediació i reparació hem distingit dues fases bastant diferenciades. Una primera fase, que és la fase d'exploració del conflicte, que consta de les primeres entrevistes tant en victimari com en víctima, on valorem quin grau de maduresa, si hi ha viabilitat o no per poder participar en aquesta resolució d'aquest conflicte, aquestes primeres entrevistes i també les successives que es necessiten fins a poder tenir el que nosaltres diem que és el mapa del conflicte. Amb aquest mapa del conflicte i amb aquest diagnòstic, si valorem que aquest conflicte està madur, entraríem en una segona fase, que seria la fase d'intervenció restaurativa. Com us ha dit la Laura al principi, avui us explicarem la primera fase, que és la fase del diagnòstic. Al llarg de tot aquest any hem estat fent, com us ha explicat la Núria abans, una sèrie de gravacions, una mirada cap a nosaltres per veure com treballem els casos, i el que hem vist és que per poder parlar del mapatge i per poder explorar el mapatge adequadament i crear l'escenari adequat, hem de tenir en compte quatre elements que per nosaltres són bàsics. La informació prèvia, l'obertura, quin discurs d'obertura tenim a l'inici de les entrevistes. Concretament, hem treballat el discurs d'obertura amb el menor, principalment, el maneig del resum, el tancament i, com us he dit abans, aquests quatre elements ben treballats poden crear l'escenari adequat per poder analitzar la narrativa sense condicionar-la. Amb la qual cosa, el que faré ara és explicar-los mínimament com es treballen o com han treballat aquests quatre elements i després ens centrarem en la narrativa per poder fer aquest diagnòstic. La informació prèvia la situem al principi. En aquest gràfic, com podeu veure, us l'aniré ensenyant conforme anem avançant la presentació, però com podeu veure aquí, la informació prèvia se situa al principi. Molt bé, respecte a la informació prèvia, què és per nosaltres o què entenem sobre informació prèvia? És tota aquella informació que disposa l'operador, el tècnic, abans de la seva intervenció i està constituïda per un grup de dades ordenades que ajuden a la presa de decisions donant sentit a la realitat observada. A la nostra praxis, amb quina informació prèvia comptem? Amb l'expedient judicial, on consta la denúncia, la declaració, tant del victimari com de la víctima, els testimonis, tots els informes mèdics, peritatges, si n'hi ha, la informació també provinent de les coordinacions tècniques amb els casos de nois o noies que siguin reincidents, també amb altres professionals que no tenen a veure amb l'àmbit jurídic, i la base de dades del nostre servei on treballem, on consten totes les dades administratives, judicials, i podem tenir un històric dels fets, informes previs, quins tècnics han intervingut en aquest cas, perquè sí que és veritat que intentem tenir un treball en xarxa i tenir en compte tots aquests elements de la nostra intervenció. Però què fem amb aquesta informació? Clar, tenir aquesta informació ens dona molts avantatges perquè d'una banda ens permet fer una previsió del disseny d'intervenció i veure els tècnics que poden intervenir, poder establir hipòtesis i respondre alguns dubtes, però a la vegada també hem d'evitar enamorar-nos de les nostres hipòtesis i intentar baixar l'entrevista sense tenir uns prejudicis, uns pressupostos, per no fer una anàlisi del conflicte que estigui esbiaixat. Llavors, sí que és veritat que aquest anàlisi del conflicte pot estar esbiaixat per diferents elements que nosaltres considerem que són importants i que s'han de tenir en compte.
Un d'ells és que les declaracions que nosaltres tenim són parcials i es donen en un moment de crisi concret, perquè la persona, bueno, s'ha generat aquest moment de crisi pel fet, per les circumstàncies. El redactat que hi ha en aquest expedient es fan les paraules que recull, les paraules de la persona que recull la denúncia, que és la mateixa persona que fa unes preguntes molt concretes i en base a el que li respon l'altre, ell ho recull, segons el seu marc, segons el que ha entès, amb la qual a vegades es pot canviar el sentit. I sí que ens trobem que, clar, la informació que podem tenir en l'expedient ens pot donar una idea, però després en l'entrevista hem de tenir aquesta mirada oberta perquè ens podem trobar amb una cosa diferent, no? Com cuidem aquesta informació, com cuidem aquest treballar amb aquesta informació prèvia? Doncs a través de supervisions, a través de l'autoavaluació, tenir com molt present, no? Quan vagis a fer aquesta entrevista, intentar tenir aquests elements que et donen una mirada global integrada, però posant també distància i poder permetent que puguis donar aquest espai per veure què és el que se'n pot presentar, no? Sense que et pugui condicionar. Molt bé. Respecte al discurs d'obertura, hem parlat del discurs d'obertura com el moment inicial de tota intervenció, no? Entre el tècnic i la víctima o el victimari. El que us presentaré avui és el discurs d'obertura que fem amb el victimari, amb la primera entrevista, i després de molts debats, un dels o diferents objectius que hem establert sobre el per què el discurs d'obertura ha de ser o podria ser de la manera que nosaltres pensem, és perquè pensem que tal com l'hem elaborat, doncs, facilita que hi hagi un clima positiu, ajuda a marcar la interacció, informa l'altra persona sobre com serà aquesta intervenció i per què la citat, no? El per a què, no? Has vingut, però t'hem de donar una informació i has de saber què és el que farem en aquest espai, no? Intentant donar pas a la narrativa ràpidament, intentant assolir aquests objectius que per nosaltres són bàsics, però que a la vegada no ens ha d'ocupar massa temps perquè l'important és el que ens pot explicar l'altre, perquè és el que ens pot ajudar a comprendre el que realment està passant. Llavors el que faré és presentar-vos un àudio de com seria un discurs d'obertura que hem estat treballant durant aquest any i us comentaré alguns dels elements que hem pogut veure. Vale? ¿Se oye? Bueno, espera. Cristina, i treballo a l'equip tècnic de menors. Tu ets el Javier, vostè és el seu pare i vostè, que ens acompanya també, és l'advocat. Us explico com ens trobem perquè la Fiscalia t'ha obert un expedient per una falta de furt i ens demana que t'escolti i pugui valorar quina és la forma més adequada de resoldre aquesta situació. Hi ha dues formes de resoldre-la. Una seria que el jutge decideixi si tu ets o no responsable dels fets que se t'acusa i l'altra seria que les persones implicades en aquest expedient pugueu decidir com resoldre aquesta situació. La intervenció d'avui durarà uns 45 minuts i el que primer m'interessa és que tu, Javier, ens expliquis què és el que va passar i després el teu pare també ens podrà explicar i donar la seva opinió respecte a la denúncia. Explica'm, doncs, Javier, què és el que va passar aquell dia. Molt bé. D'acord. Doncs, situem-nos amb el discurs d'obertura. Quins elements tenen el discurs d'obertura? Les característiques que la predominen són tres. És breu, és clar i és útil, pensem. Per què breu? Perquè exposa les idees d'una manera molt concreta i són directes per arribar a la intervenció el més aviat possible. Per què és clara? Doncs perquè planteja aquestes idees d'una manera introductòria, però això no vol dir que no deixi obert un espai on després, si l'altra persona té dubtes sobre determinades coses, també es puguin, evidentment, discutir i es puguin parlar. Però hi ha uns elements bàsics que estan, que és la presentació dels assistents, perquè aquesta entrada permet donar espai a totes les persones, assignar un rol i fer aquesta obertura d'una manera on tothom sent que té un espai on se li pot escoltar. Es parla de quant dura aquesta entrevista, perquè les persones que tenim al davant tenen dret també a saber de com ens organitzarem, com representarà tot això i quins són els objectius, no?
es parla de les dues vies però d'una manera molt, molt concreta per passar ràpidament a la narrativa i poder fer aquesta devolució després, no? Perquè volem comprendre què és el que passa, i aquesta és una de les paraules que també se'n diu, i per això es centra aquest discurs en poder donar aquests quatre elements i passar ràpidament a poder escoltar a l'altra persona. Respecte al resum, bueno, el resum és una tècnica com moltes de les que puguem utilitzar, però sí que és veritat que hem vist que com a tècnica, com a tal, el maneig d'aquesta tècnica ens aporta moltes coses. Primer perquè treballem també amb adolescents, un cop hem netejat i ordenat el discurs, poder fer un retorn facilita i estructura molt, no? I l'altre se sent escoltat, per això parlem de que és una part tècnica de l'escolta activa, i permet que la narrativa de les parts doncs, sigui simple, perquè fa fàcil, no? que fàcil d'entendre l'ús del llenguatge, pensem que és clara, perquè així no hi ha paraules ambigües, no hi ha dubtes de comprensió, ordenar aquest relat, no? En exposició d'idees, sempre quan fem el resum parlem de les idees claus per poder-les retornar i fer un check de si realment hem entès el que ens han explicat. Diem que també és externament coherent perquè és sense contradiccions quan tu fas aquest retorn i internament congruent perquè a través d'aquest resum tu també fas aquest check, no? de si hi ha una coherència entre el que es diu i de la manera en què es diu. No? I també diem que és reflexiu perquè promou aquest espai de reflexió, no? On l'altre davant el que tu expliques té un moment per poder dir si realment has entès bé o si no i pots anar aclarint. Llavors vas netejant, ordenant, aclarint i retornant. No? I aquesta és una tònica doncs, que anem fent durant les entrevistes, no? amb diferents tècniques, evidentment. El tancament. Respecte al tancament, us hem de dir que hem identificat bueno, com diferents moments de tancament. Tenim el que seria el tancament de les entrevistes, sempre que hi ha una obertura hi ha un tancament, o sigui que sempre que s'inicia una entrevista s'ha de poder fer un resum, una devolució, una valoració, per poder dir quin és el següent pas, que seria tota aquesta primera part de tancaments. Després hi ha el tancament que té que veure amb quan, el moment en el que el tècnic diu si fa aquest diagnòstic no? del que ha passat i pot fer un retorn a les parts i aquest tancament obre la porta a la següent fase d'intervenció restaurativa, amb la qual obre un altre discurs que té que veure amb aquesta fase d'intervenció restaurativa i l'últim tancament de tots, que és el tancament del procés, on es recull tot el que s'ha fet, d'una manera bueno, integral i on es parlava tot el procés, no d'un moment concret. ¿Vale? Què ens permet aquest tancament? Contextualitzar la intervenció, fer un retorn de la informació analitzada i l'avaluació duta al moment, marcar els passos, si n'hi ha, perquè hi ha moments de tancament que el pas és dir hem finalitzat i obrim la porta al següent tècnic que intervé o informem sobre el següent pas, però és per fer un tancament on finalitza un procés. I també permet obrir un espai per aclarir dubtes, no? Crear un clima de col·laboració, no? On tu no ets l'expert, l'expert és l'altra persona i necessites que t'expliqui per comprendre. No? I amb aquest clima de col·laboració puguem anar construint. Respecte a la narrativa, com hem explicat al principi, aquests quatre elements que he explicat són importants perquè si es treballen bé permeten poder fer un anàlisi de la narrativa sense condicionaments. La narrativa l'analitzem durant tot el procés perquè és que és la nostra eina de treball, són les entrevistes, el que ens expliquen les persones, el que no ens expliquen també, que per això hem de preguntar, no? Mirem el que ens diuen, el que no i com ens ho diuen. Llavors, per poder fer l'anàlisi de la narrativa, el que hem fet és uns àudios, hem agafat unes gravacions d'entrevistes que hem fet amb menor i amb víctima, hem agafat aquests àudios, els hem modificat mínimament pensant en el format de que sigui fàcil d'explicar, perquè clar, una entrevista igual són 45 minuts, no tenim temps per poder fer un buidatge i una explicació de 45 minuts. Llavors hem fet unes narratives en àudio on a través d'aquestes narratives podrem analitzar quin és el conflicte. ¿Vale? No volem transmetre que no és ni un cas prototípic, però sí que és una manera fàcil de poder explicar com mirem els casos i com mirem el que diuen les persones a través de la narrativa per fer aquest mapeig. ¿Vale? Llavors, fins aquí més o menys m'explico. Sí? Vale. Què me passo? Us poso la narrativa
del menor. Us avanço, són 7 minuts, d'acord? No és molt llarga i ja us dic que hem anat agafant parts i hem modificat perquè no quedi com molt desmembrat, o sigui que no és prototípic del que fem a les entrevistes perquè són molt més llargues, però sí que ens pot ajudar a entendre com es faria el mapeig, vale? Això també traslladable a la víctima. Llavors, us poso l'àudio del menor, poseu orelles i després parlem sobre com faríem el mapeig d'aquest cas, vale? Cogí con un amigo, iba con el coche para irnos a tener nuestra fiesta, irnos con los amigos a tomar algo, cosas de estas. Y cogimos un móvil y salimos corriendo. Javier, dices que ibas con un amigo. ¿Este amigo es Alex? ¿De dónde veníais y dónde ibais? Sí, es Alex. Veníamos de dar una vuelta por el centro. ¿Y cómo salió la idea? Hablábamos de que necesitábamos dinero, que nuestros padres no nos lo pueden dar. Vimos el móvil ese encima de la mesa del bar y no sé por qué me dio por hacerlo. Fuimos corriendo y lo cogimos. Javier, ¿qué vais a hacer con el teléfono? Pues venderlo para salir de fiesta. Entonces, a ver si te he entendido bien, ¿eh? Ibais tú y tu amigo Alex hablando de que no teníais dinero, que os gustaría tener dinero para salir, y entonces visteis un teléfono encima de una mesa y sin pensar lo cogisteis y salisteis corriendo, ¿es así? Claro, sí. ¿Y qué pasa después de salir corriendo? Pues nos persiguen y no sé, salió un camarero corriendo y me cogió. Así que Javier, a ti te coge un camarero, ¿y qué pasa con Alex? No sé, se separa. ¿Qué pasa una vez te cogen? Al cogerme el camarero se me cayó el teléfono. Me placó, se me tiró encima y me dio una hostia. Luego vinieron unos que estaban en el bar y me cogieron del brazo. Eran la secreta. ¿Cuántos eran de la secreta? Había dos. ¿Y luego qué pasa? Me registran, me piden el móvil, digo que se me ha caído y viene el chaval del móvil a pegarme y me saca la policía. Me dice que le dé el móvil y no me denuncia. Fui a coger el móvil, se lo di, pero me ha denunciado. Entonces, Javier, a ver, salís corriendo, os persiguen, a ti te hace un placaje el camarero, se te cae el teléfono, interviene la policía y el propietario del teléfono te exige que le devuelvas el teléfono agresivo y enfadado por lo que dices. Vas a buscar este teléfono, lo encuentras y lo devuelves, ¿es así? Sí. Y a partir de ahí, ¿qué es lo que pasa? Me llevan a la comisaría y avisan a mi padre. Y Javier, ¿qué sabes de Alex y esta denuncia? Se ha caído al juzgado de no sé. ¿Cuántos años tiene Alex? Tiene 19 años. Vale, 19 años. ¿Y lo has vuelto a ver desde que pasó esto? Sí, hemos hablado. En su casa sus padres también le echaron mucha bronca, porque él nunca ha tenido problemas con la policía, ni nada parecido. Sé que está arrepentido, pero no sabe qué hacer. Así que me comentas que Alex también tiene una denuncia en adultos, ¿no? Porque es mayor de edad y que su familia está enfadada. También me dices que habéis hablado sobre esto. ¿Qué es lo que habéis hablado? Pues, qué putada. Si nos encontramos con el chaval, porque igual nos quiere pegar una paliza. Seguro que está enfadado o algo. ¿De qué te sientes responsable tú con respecto a esto? Pues de haberle robado y haberle hecho perder el tiempo por mi culpa. A ver, Javier, hasta aquí me has hablado de que tu amigo Alex, que es el que participa, ¿no?, contigo en este robo, también me has hablado del propietario del móvil, del camarero del bar, de dos policías de la secreta, aparte de tus padres y de los padres de Alex. ¿Es así? Sí, claro. Bien. Si tuviéramos que sentar en una mesa a las personas que para ti son necesarias para resolver este problema, ¿a quién sentarías? Pues a mí, claro, a mi amigo Alex y al chaval que le robamos el móvil. ¿Y qué me explicas de tus padres? ¿Tú crees que ellos pueden tener algún interés en que esto se resuelva? Claro. ¿Qué es lo que te han dicho cuando se han enterado que tienes una denuncia? Pues mi madre, que no me meta en más problemas. Aunque normalmente quien está más encima es mi padre.
Él es el que decide siempre. ¿Y tú crees que ellos te orientarían o te darían recomendaciones sobre cómo resolver este conflicto? No, lo decido yo. ¿Y con respecto a los padres de Alex, qué crees? No lo sé, pero la madre es bastante pesadilla. ¿Quiénes crees que son los perjudicados en este tema, Javier? Pues el chico al que le robamos el móvil. ¿Y alguien más? A lo mejor el camarero, pero no, porque después que pasara esto me rayé y fui un día a hablar con él. Mis colegas querían ir al bar a ver un partidillo y a mí me daba palo por lo que había hecho. Le pedí disculpas y ya está arreglado. Entonces, Javier, por lo que me explicas, aunque en principio pudieras pensar que habían dos perjudicados, ¿no? El camarero y el chico del móvil, ahora mismo crees que en realidad solo hay uno, ¿no? El chico del móvil, porque con el camarero has podido solucionar este problema. Sí, claro, sí. Muy bien. Entonces, a ver si te he entendido, ¿eh? Las personas que tú sentarías serían a Alex, al chico que le robasteis y a alguien más. Pues tú estarías, ¿no? Sí, yo estaría. Javier, ¿tú crees que podrías hacer alguna cosa para mejorar esta situación? Que yo sepa, ¿no? ¿En qué crees que has podido perjudicar a la víctima? Seguramente lo asusté, pero al momento recuperó el móvil. ¿Y crees que puedes hacer alguna cosa para reparar el daño que le hayas podido causar? Sí, intentar hablar con él, pedirle disculpas y ver si puedo hacer algo por él, no sé, antes que ir a eso del juicio. Al principio de la entrevista me comentabas que tenías miedo de encontrártelo por la calle por si te pega. ¿Te lo has vuelto a encontrar? No, pero sé que vive en el barrio, me lo han comentado mis amigos. Y Javier, ¿de qué te serviría intentar conciliarte con él? Pues estaría más tranquilo. Podría demostrarle que soy una buena persona y recuperar la confianza de mi padre. Cogí con un amigo, iban. És un company de feina. I jo que vam fer l'àudio. Molt bé. Doncs anem a fer l'anàlisi, sí? De la narrativa. Comencem pels subjectes. Us he fet una transcripció de la narrativa que diu el menor i he subratllat les paraules claus que ens donarien pistes sobre quins serien els subjectes per nosaltres. Vale? Hasta aquí me has hablado de tu amigo Àlex, sí? Després ha marcat també el propietari del mòbil, també habla del camarero del bar, los dos policías, los padres y los padres de Àlex. No? Hi ha un moment on es fa un resum i ell diu sí. No? Després de preguntar-li quines són les persones que creus que podrien seure a la taula, ell diu que podria seure l'Àlex, a ell i al noi que li van robar el mòbil. Respecte als seus pares diuen que sí tenen interès, concretament parla del pare, però més endavant, en un moment on se li pregunta què és el que t'han dit i concretament se li pregunta si creus que les decisions no, et podrien orientar o donar recomanacions, doncs ell diu d'una manera molt clara, no, lo decido jo. Respecte als pares de l'Àlex, diu, no lo sé, i respecte als perjudicats, ell només considera el noi el que li van robar el mòbil perquè explica que amb el cambrer va poder solucionar aquest tema per compte propi abans que nosaltres intervinguem. Vaig molt ràpida o no? Vale. Llavors, de tota aquesta narrativa, bueno, ens falta els tercers, perdó, que m'he avançat, el cambrer. També parlava el cambrer, però diu que ja està arreglat i hi ha un moment que quan li pregunto hi ha algú més, es queda així comparat, bueno, tu estaries, no? Sí, vale? O sigui que inclou també com una altra persona més dintre de les persones que poden ajudar o contribuir a resoldre aquest problema. Ara sí, anem a mirar el quadre. Quins són els subjectes que el Javier ens relata a través de la seva narrativa? Ens parla d'ell, ens parla del seu pare, ens parla de l'Àlex, dels pares de l'Àlex, ens parla de la víctima, del cambrer
i de la mediadora, 7 persones. ¿Vale? Respecte a ell, té interès i té capacitat, pren decisions sobre com ho vol resoldre. Seria un actor. ¿Vale? El pare del Javier, perquè la mare diu, no?, que qui està més és el pare, no? Posem el pare. Sembla que té interès, no sabem si té capacitat. Perquè sí que ell ens diu, lo decido yo, però ens faltaria fer aquesta entrevista amb el pare per veure com es posiciona i veure com es desenvolupen en les següents entrevistes, amb la víctima, per exemple, també, per veure com s'acaben de posicionar aquestes persones. L'Àlex, segons la narrativa del Javier, ell creu que sí que tindria interès i que també prendria decisions sobre com solucionar-ho. Els pares de l'Àlex diu que la mare és una mica pesada, no? Bueno, o sigui que sembla que hi ha un interès, però no sabem si condicionaran o no les propostes que faci l'Àlex sobre com solucionar-ho o simplement l'acompanyaran i ja està, no? Respectant que decideixi ell. La víctima no l'hem vist encara, no ho sabem. El cambrer ens l'ha anomenat, però no el tindrem en compte perquè ja està tot solucionat, i la mediadora no té interès, però sí té capacitat. En aquest cas, la mediadora actuaria com a tercera. ¿Vale? Llavors, tenim de moment dos actors, que serien el Javier i seria l'Àlex, i tenim els pares del Javier i de l'Àlex, que no sabem si seran actors o tercers, i la mediadora, que seria una tercera. ¿Vale? Respecte als interessos i objectius, bueno, a la narrativa que ens dona pistes sobre interessos objectius seria aquesta. Parla de que necesitábamos dinero, que vimos ese móvil y lo cogimos y que lo iban a vender para salir de fiesta. Amb la qual cosa, els interessos, interès entenent com el desig, què és el que ell volia, seria aconseguir diners per sortir de festa. ¿Vale? L'objectiu, que seria de quina forma du a terme aquest interès, el mitjà a través del qual porta a terme aquest interès, seria a través del furt del mòbil. I l'actitud, posaríem un impuls amb interrogant, no? Perquè ell sembla que ho fa així sense pensar, llavors posaríem un impuls amb interrogant perquè no sabem si és que realment aquest noi pues té aquesta tendència, no?, a ser més impulsiu o és una cosa del moment, però bueno, en el moment dels fets sí que sembla que no és que sigui una cosa premeditada i actuada, sinó que ho va veure l'oportunitat, el despiste de la víctima, dir vinga, vull pa allà, no?, i va agafar el mòbil. Llavors, això respecte a interessos i objectius. En els fets, com que el conflicte és dinàmic, no ens hem de quedar només amb els fets i ens hem d'anar també en el moment actual. Els interessos i objectius ara els marcarà la narrativa sobre quan li preguntem respecte a com ho vol solucionar, què és el que faria per solucionar-ho. Llavors miraríem quin interès hi ha i quin objectiu hi ha en escollir el programa de mediació i reparació. ¿Vale? Quines de la narrativa que ens dona pistes, no?, o els elements claus? Intentar hablar con él, pedirle disculpas, a ver si puedo hacer algo por él, no sé, antes de ir a juicio, y le serviría pues para estar más tranquilo, demostrarle que soy una buena persona y recuperar la confianza de mi padre. Llavors, respecte als interessos i objectius en aquests moments, l'interès seria resoldre el conflicte abans que anar a judici. L'objectiu, que seria a través de quina manera, quin mitjà utilitzaries per poder resoldre aquest conflicte? Doncs a través d'un diàleg, a través d'una reunió. I quina és l'actitud? Bueno, és una actitud tendent a ser egocèntrica, no? Perquè és un noi que en el seu relat sí que mira com el seu interès, no? Com a positiu direm que va parlar amb el cambrer, però bueno, va parlar amb el cambrer perquè tenia un interès de veure un partit i llavors va, amb aquest interès va anar a fer-ho. I que també en tot el seu discurs parla molt d'ell, no? I té algunes dificultats per posar-se en el lloc de la víctima. De fet, quan li preguntes sobre si podria fer alguna cosa per millorar les coses, ell et diu que no, o sigui, com que no ho sap, està una mica perdut, no? Llavors, bueno, a veure, tampoc és tan estrany, perquè estem parlant d'un adolescent que generalment està en un moment egocèntric, no? Llavors, probablement amb les entrevistes i a través de preguntes reflexives i en el moment adequat, no?, perquè no, si agafem un rol educador, que no ens tocaria, podem treballar més aquest punt de vista més egocèntric i anar ampliant la mirada cap a altres punts de vista, no? Llavors, això respecte als interessos i objectius en aquests moments. El poder, si recordeu que la Núria ens ha explicat que eren els recursos que mostra, no?, per resoldre el conflicte, estem parlant de, com a recursos, estem parlant de disculpar-se, d'explicar-se, mostrar
penediment. Podríem dir que, a veure, certes habilitats socials n'hi han perquè ha aconseguit parlar i solucionar el problema amb el cambrer, una situació violenta, no? I respecte a l'anàlisi de costos i beneficis, que és una de les coses que a nivell de capacitats també s'ha d'explorar i s'ha de mirar, semblaria que en aquest cas hi ha com més beneficis que costos, no? Són del mateix poble, és un espai on poden compartir tant la víctima, amics de la víctima, com el noi, pues espais d'oci, no? Amb amics en comú o no, són del mateix poble, el noi té un expedient obert que podria resoldre's a través d'intentar resoldre aquest conflicte amb l'altra part i bueno, es poden trobar o tornar a trobar en el carrer i podrien tenir una relació molt més positiva i més tranquil·litat que no si fos un noi que no el conegués de res. No? Llavors, en aquest cas, bueno, el cost pues, és l'enfrontar-se a la situació, no? L'enfrontar-se a la situació i aquest punt de, en algun moment que treu una mica d'importància, no? Quan diu, bueno, però lo recuperó el mòbil, però sí que sembla que en el seu discurs, hi han, tot i que hi haguessin coses a treballar, hi ha més discursos en positiu, no? Com per intentar solucionar que no de negatius. El tema de la reparació és un tema que s'hauria de madurar, s'hauria de treballar amb ell, perquè sí que sap que ha de reparar, però tampoc sap molt bé com fer-ho. No? La consciència que té que veure amb si legitima o no, és a dir, si considera l'altre com un interlocutor vàlid i si es considera ell també, no? O sigui, per quina, com una persona partícip d'aquest conflicte que pot fer alguna cosa per solucionar. Bueno, ell es considera com una persona que participa en aquest conflicte, s'identifica com a actor del conflicte perquè quan li preguntes si te sientes responsable, el clar, diu d'una manera molt clara d'haver-le robado, no? Jo sé que l'he robado. No? I a la víctima doncs, sí que detectaríem amb la pregunta de en què l'has podido perjudicar, segurament lo asusté, però al moment recupera el mòbil, com una petita manca de legitimació del dany de la víctima, que també dependrà quan veiem a la víctima realment aquest dany, no? com està, que ja, després us presentarà la narrativa de la víctima. Però bueno, és com lo asusté, però recupera el mòbil, bueno, igual. Llavors, bueno, depenent de la víctima que tinguem i el conflicte que tinguem, igual això s'haurà de treballar una mica més, no? Això de treure-li la importància. Els marcs de referència tenen que veure, com us hem dit abans, no? amb els paradigmes, amb els prejudicis, però no només en negatiu, sinó també en positiu. O sigui, bueno, quin valor li poses a l'altre, com col·loques a l'altre, no? Ja tu mateix. Llavors, en aquest cas, quan et diu, quan li preguntem que si habéis hablado, no? Con Alex, sobre si os encontréis al chico, no? Pues que puede pasar también, que han hablado sobre esto. Ell diu que qué putada, ¿no? Si nos encontramos con el chaval porque igual nos quiere pegar una paliza. Seguro que estará enfadado o algo. O sigui que ell té el convenciment de que aquesta víctima pot ser violenta. Té dubtes, no? I, bueno, i podríem dir que és capaç de resoldre les situacions conflictives com des d'una perspectiva no més individual que social, però bueno, aquesta part d'aquí com que s'hauria de treballar una mica més, no? Perquè bueno, hi ha aquest prejudici que s'entén perquè en el moment en el que l'agafa, la víctima ve amb una actitud hostil cap a ell per voler recuperar el mòbil. Però s'ha quedat amb aquesta imatge, igual que la víctima també té la seva imatge sobre com deu ser aquest infractor, no? Que també hem de treballar-la i hem de veure-la, no? Quina és aquesta imatge. Respecte a les emocions, què apareix en la narrativa? Javier parla de por a tenir un altre conflicte amb la víctima, que el peguin. Probablement, no ho sabem perquè no ha verbalitzat, això sí que seria una hipòtesi, vergonya de que hi hagi un retret públic davant els amics, que és el que motiva que ell vagi a parlar amb el cambrer per poder veure el partit al bar, perquè clar, també podria haver dit anem a un altre bar, no? Va decidir fer això, no ho ha verbalitzat, és una hipòtesi, s'hauria de preguntar, però bueno, ens la quedem amb un interrogant. Àlex, segons Javier Penedit, evidentment hauríem de veure l'Àlex, el pare del Javier, segons el Javier, amb desconfiança i decebut, hauríem de veure el Javier, el pare del Javier per veure què hi ha. Els pares del Javier, de l'Àlex, enfadats amb el seu fill i preocupats, tot això des de la narrativa del Javier, amb la qual quan els veiem també valorarem quines són les emocions que hi han realment, i la víctima doncs, no ho sabem perquè encara no l'hem entrevistat, diguem-ne. De les relacions, bueno, tenim l'Àlex i el Javier que són els dos imputats, un imputat a adults i l'altre com a menor, que tenen una relació d'amistat i que els dos sembla que tenen interès en resoldre això.
El grup d'amics del Javier va veure els partits al bar on va ocórrer el conflicte. S'hauria de veure si realment és un tema puntual, si realment és un lloc habitual anar a aquest bar o no. La víctima i el Javier són del mateix poble, amb la qual cosa podem parlar del càlcul d'interdependència futura, que és la probabilitat que es tornin a trobar en un futur elevada. I també haurem de veure aquests pares del Javier i els pares de l'Àlex com es situen. No? Tot això és per poder explorar coalicions i veure si els actors actuen de manera individual o actuen de manera col·lectiva. Vale? I els tercers, bueno, els tercers el que passa moltes vegades és que acaben sent induïts, no, pel conflicte, i a vegades s'acaben convertint en actors o a vegades no. Però sobretot en les coalicions ens interessa molt quin paper juguen els tercers, que bueno, en aquest cas com de tercers hi ha la mediadora, no és molt rellevant explorar això. Seria més aviat a nivell d'actors individuals i a nivell d'actors col·lectius. Llavors, us poso la narrativa de la víctima, que són també uns 5 minutets, perquè l'escolteu i mirem en base al que diu, que també us el que s'ha explicat igual que amb el menor, hem agafat trossets i l'hem... A veure quin seria el diagnòstic, no? O què faríem. T'explico que... Ep. Perdón. Bueno, aquí agradecemos a nuestro compañero. Què va passar? Sí, sisplau. Mira, estava prenent algo amb els col·legues i no ho feia mai, però aquell dia doncs, sí, vaig deixar el telèfon a sobre la taula, el tenia allà a mà. De sobte veig un tio que agafa el telèfon i surt corrents. Clar, a mi em va costar una mica reaccionar. Per això la cambrera, que era més un col·lega meu, sortia en aquell moment per la porta, va reaccionar i el va aplacar. Dos tios es van tirar sobre el paio, resulta que eren polis de la secreta. Amb tot el merder, el telèfon va caure a terra i es va escardar la pantalla. Encara el tinc escardat, no me l'he pogut canviar. Dius que estaves prenent alguna cosa amb els amics. On estàveu asseguts? Estàvem en una terrassa d'un bar i jo estava assegut d'esquena a la porta del bar. Clar, jo no veia quin passava per darrere. Per això em va agafar la sorpresa i em van prendre el telèfon. I els teus amics? Ells van reaccionar a la vegada que jo, però cap el va poder parar, passar el cambrer i els polis. Vale, a veure si t'entens bé. M'has explicat que estaves assegut, que et va sorprendre l'acció d'un noi que va, perquè va agafar el telèfon, el cambrer, el que coneixies, va aturar aquest noi i en aquell moment intervenen dues persones que semblen ser de la policia, oi? Què és el que va passar després? Vam anar on estàvem agafant el noi. Clar, jo volia recuperar el mòbil, però abans de poder parlar, abans de poder dir res, doncs el mosso em va aturar i em va dir que em tranquil·litzés i que no busqués merder. Ai, jo no buscava merder i no em va deixar ni parlar. Clar, jo sóc el perjudicat. Per sort, l'altra policia era més enrotllat i va parlar amb mi. Li va dir al tio que tornés al telèfon, però que l'havia tirat a terra i l'havia escardat. Per sort funcionava, però clar, amb la pantalla escardada. I vas poder parlar amb els policies després, no? Sí, bueno, un em va explicar molt bé les coses i em va ajudar. Clar, em va dir que calia que posés una denúncia perquè si no el noi que em va prendre el mòbil no li passaria res, per això vaig denunciar. Vale. I Lluc, dels nois que et van robar, tu vas veure si hi havia un o hi havia dos? Pel que em va dir els Mossos eren dos, però jo només em vaig veure un que va agafar el mòbil. I també em vas comentar que va haver-hi un cambrer que va intervenir. Tu saps si aquest cambrer es va fer mal? No, jo diria que no li va passar res. Després li vaig donar les gràcies i ja està. Molt bé. I respecte al noi que et va robar el telèfon i que vas veure, sí? Tu tenies relació amb ell abans que passés això? El coneixies de res? La veritat és que no. El noi sembla que és de barri, però realment no sé ni qui és. O sigui, dius que el Javi, que saps que aquest noi és del barri, no? I l'has vist després de que passés això? No, és que no crec ni que el reconeguéssim o el trobés. De fet, ell tampoc sé si em reconeixeria. De tota manera, no crec que passés res, no sóc de posar-ho en problemes. Val, o sigui que no te l'has tornat a trobar. Sí que sou del mateix barri, però bueno, penses que no té per què haver-hi cap conflicte, no? Si el tornessis a veure... No. Molt bé. I què esperaves que passés a posar la denúncia? Doncs no ho sé. D'una banda penso que el noi ja em va tenir prou amb com el van tractar els polis i a més va estar detingut. Clar, jo no el vull perjudicar, però una altra cosa és el que li faci el jutge.
Però tu decideix el jutge, no? Sí, mira, t'explico. Les sancions a justícia sí que és veritat que les imposa un jutge. Serà important per això que avui recollim una informació àmplia per saber si aquesta és la manera que tu vols resoldre o no aquesta situació. Per això a mi m'agradaria saber, per exemple, quines són les teves necessitats respecte al dany que aquest noi t'ha pogut causar. Home, clar, jo tinc la pantalla del telèfon trencada i això no està a culpa meva. Clar, si m'hagués caigut a mi, m'aguanto, però no l'he trencat jo. Clar. I tu com et sents quan penses en això? Home, doncs enfadat. Enfadat. I qui creus que t'ha de reparar? Home, jo crec que el noi aquest, però no sé si això és possible. Què et penses d'aquest noi? No sé ben bé què pensar. Jo no el conec i no sé si es dedica a robar, però crec que ho va fer de pena i això ho van enxampar. Clar, deu ser de la meva edat, bueno, o potser més petit, perquè és menor, no? Sí, clar, és menor, per això intervé la Fiscalia de Menors. Si sí, el veiessis, tinguessis la possibilitat de poder veure'l en un espai segur, què és el que li diries? Doncs li explicaria que tinc el mòbil trencat per culpa seva. Clar que és una merda, no? Sí, perquè no tinc diners i no me'n puc comprar un de nou, o sigui, que m'ho pagués. Clar, bueno, una pantalla nova, vull dir, i es poden comprar per internet, això em fa salt de canviar. O sigui, que si el veiessis, sí que li mostraries o li expressaries com te sents i quines són les coses que necessites, no? En aquest cas, el que em comentes és la pantalla del mòbil que està trencada. Sí. Okay. I a tu t'interessaria escoltar les seves explicacions sobre tot això? Home, doncs, si es vol explicar, l'escoltaria, perquè, a veure, no tinc un interès especial, però tampoc sé què em podria explicar, però, bueno, si em diu alguna cosa... Clar, a veure si després encara em dirà alguna cosa que em posi mala llet. Molt bé, per tot el que hem estat parlant, si t'he entès bé, vas denunciar una mica doncs, perquè també et van informar, no? Et van suggerir seguir aquest camí, que a mi m'ha semblat, que pel que m'has dit, que no tens res personal contra aquest noi en concret i que l'única cosa que voldries és poder arreglar la pantalla del telèfon, que sí. És el que consideres que tu se t'ha danyat amb el que t'ha passat. Sí, sí. Sí? M'he deixat alguna cosa més? No, no, això ja en tindria prou. T'explico què va passar? Sí, sisplau. Mira, estava prenent alguna cosa amb els col·legues i... Ja, jo crec que ja està. Molt bé. Narrativa víctima, vale? Pues farem el mateix que amb el menor, però amb la víctima. La víctima et parla dels seus col·legues, que hi ha un tio que l'agafa el telèfon, del cambrer, que diu que és col·lega seu, que hi ha dos tios, que diu que són els polis, i dels imputats, ell diu, pues no sé, jo només vaig veure un, que és el menor, que és el Javier. L'altre sembla que no el va veure, però que li van informar que hi havia dos. ¿Vale? Amb la qual cosa, respecte del gràfic que teníem muntat amb l'entrevista del Javier, podem afegir algunes coses més. Per exemple, el pare del Javier, que no sabíem si era un tercer o un actor, en aquest cas passaria a ser un actor perquè hi ha una reclamació econòmica per al dany del telèfon i sabem que el Javier no té diners i que econòmicament, bueno, sabem per també com ha anat, no, després, econòmicament qui respondrà serà el pare del Javier, amb la qual cosa passaria de ser un tercer a ser un actor. D'acord? Després, respecte als pares de l'Àlex, bueno, en el cas de l'Àlex... sí que ell podia respondre econòmicament d'això perquè tenia bueno, uns ingressos extra i els pares van fer més un acompanyament, hi havia un interès, es preocupaven, però qui va prendre totes les decisions i qui va fer totes les accions va ser l'Àlex. La víctima sembla que hi ha un interès en poder resoldre això. Tampoc sap molt bé de quina manera es comunicaria o no, perquè hi ha dubtes, no? Sobretot per ell. No? Com estaré si el veig? A veure si em diré alguna cosa que em farà... enfadar-me o alguna cosa, no? I pren decisions. Igual no sap molt bé quines decisions... bueno, sí que sap quines decisions prendre, però no sap molt bé cap a on encaminar-les o com es podria gestionar tot això, però té clar el que necessita i fins i tot dona alternatives. I el cambrer i la mediadora, que ja sabíem que eren bueno, cambrer rei i la mediadora tercer. Respecte als interessos i objectius dels fets, jo volia recuperar el mòbil, i parlar de que, bueno, que el policia li diu que es tranquil·litzi, que no buscava merder, llavors l'interès en aquest cas, que seria el seu desig, és recuperar el mòbil.
concretament, bueno, recuperar el mòbil, que en aquest cas recuperar el mòbil o tenir el mòbil com el tenia abans és igual a reparació, no? Vull que em reparin el dany. L'objecte, que és el missatge, o sigui, el mitjà a través del qual en el moment dels fets va ser a través d'una agressió, bueno, verbal, unes amenaces, pel que ens van explicar, i l'actitud va ser hostil. Llavors, en el moment dels fets, aquest recuperar el mòbil, que és el que va fer inicialment, ho va gestionar d'una manera negativa, no? Perquè va ser a través d'una actitud negativa, d'una actitud hostil, però en el moment actual continua tenint el mateix interès, l'interès no ha canviat, que és vull tornar a tenir el mòbil com el tenia abans, el vull recuperar, que sí que parlaríem aquí de la reparació com l'entenem nosaltres, i l'objectiu seria acordar de quina manera li pot arreglar aquesta pantalla del mòbil, perquè ell parla de que es pot, bueno, pues, m'ho pagués, una pantalla nova, pot buscar per internet, són fàcils de canviar, o sigui que ell ja ha donat voltes, ja proposa coses com molt concretes i molt tangibles, no? I l'actitud és empàtica, sí que és veritat que és capaç de posar-se en el lloc del noi i fins i tot pensar totes les actuacions que s'han pogut succeir fins al moment, i, o sigui que tot això facilitaria, diguem. Respecte al poder, que serien com els recursos, no?, que tindria la víctima, parlaríem de que hi ha empatia, hi ha un adequat grau d'autoconsciència emocional, perquè ell coneix quins són els seus botons vermells, ell sap quines són les coses que li poden fer saltar, i fins i tot se les qüestiona a si mateix, diu, bueno, a veure, sí, jo vull això, bueno, m'agradaria veure'l, no m'importaria, però clar, és que depèn del que em digui igual, o sigui que sí que hi ha un cert grau, almenys d'autoconsciència emocional, no? Sap com poden ser les seves reaccions. Una altra cosa que ell mateix dubta i que nosaltres no ho sabem perquè hem de fer més exploració seria, pues, quin grau d'autocontrol té respecte a això, no? Vale, si diu alguna cosa que no t'agrada, què és el que passaria? Com reaccionaria? Seria molt desproporcionat o no? Crearíem un altre conflicte o no? Clar, tot això són coses que hem de veure. Sembla que hi ha una capacitat d'escolta i una expressió adequada, ell sap expressar-se molt bé, sap dir molt bé el que va passar d'una manera molt seqüencial i molt coherent, fins i tot és capaç de dir-te com se sent i amb el to expressa molt, no? És una persona, també podem dir, amb iniciativa, directiu, perquè ell no només et diu que vol una pantalla nova, sinó que a més et diu, però bueno, és que poden comprar per internet, són fàcils de canviar, o sigui que aquí ja s'hauria d'explorar més això que significa i de quina manera es podria gestionar, però bueno. I el cost i benefici, clar, aquí no està molt clar perquè d'alguna manera per ell té un cost una mica elevat, no? perquè suposaria generar-li més malestar, depenent de com ho gestioni, més malestar del que ja té, no? El benefici seria, evidentment, sentir-se reparat, tornar a tenir les coses com estaven, poder... si es troba amb la víctima, amb el menor, doncs, pugui tenir una relació, doncs, almenys normal, no?, que puguin anar tranquils. Però clar, com que ell diu que tampoc l'ha vist, no sembla que sigui algú que sap que és del poble però, o del barri, però no l'ha tornat a veure, diu que tampoc creu que hi hagi conflictes, o sigui que en aquest cas, en el seu cas, en aquest cas concret, sembla que el cost s'hauria de treballar una mica més perquè amb aquest grau d'enfat i amb aquest... aquestes dificultats per poder saber com es posicionarà si veu el menor i com reaccionarà, doncs el cost és alt, no? Però bueno, s'hauria d'anar treballant perquè aconseguir aquesta reparació tal com ell la manifesta, no? La consciència que té que veure en si legitima l'altre, bueno, primer ell sí que s'identifica com un actor, com una persona a la que li han fet un dany, que necessita una reparació i com una persona partícip d'aquest conflicte, i el Javier doncs, també l'identifica. ¿Vale? Aquí s'han posat algunes frases que tenen que veure amb marc de referència, que ja les comentaré després. Sí que és veritat que amb la frase aquesta... que aquí no està, però no sé si està aquí, sí, que m'ho pagués, que es poden comprar per internet i són fàcils de canviar, d'alguna manera és com que considera que el noi seria capaç de poder-ho fer, no? Perquè almenys ho expressa d'una manera com és que es pot fer, no? Llavors sí que com legitima el xaval, el jove, bueno, el noi que està imputant, no? El Javier, no només com una persona que és actor del conflicte, sinó com una persona capaç de poder reparar-lo. I amb aquesta frase pues sí que es veu que sí que hi ha una legitimació a l'altre. ¿Vale? De fet, si vol explicar, si es vol explicar, diu l'escoltaria.
¿vale? Els marcs de referència, en aquest cas, bueno, ell té un prejudici sobre com són els lladres, no? No sé ben bé què pensar, no el conec, no sé si es dedica a robar, però no crec que ho va fer de pena i el van xampar. O sigui, ell en el seu cap té una idea de com hauria de ser un lladre i no encaixa en com és el Javier, amb la qual facilita la resolució del conflicte en aquest cas, perquè segons ell el Javier no encaixa amb el grup de persones que compleix amb el prejudici seu de com són els lladres. Vale? I bueno, amb una capacitat doncs, per solucionar els conflictes, en aquest cas, que això aniria més relacionat amb el poder, no? Pues, positiu, no? I més social pel grau d'empatia. Les emocions seria el mateix d'abans i afegiríem que la víctima majoritàriament està enfadada. Sí que és veritat que hi ha certs moments de l'entrevista quan li parles de... quan parla de l'altre noi, quan és capaç d'humanitzar-lo, no? De parlar del Javier i parla coses d'ell, o fins i tot quan parla se li pregunta i qui creus que t'ha reparat, també hi ha un canvi de to, o sigui que hi ha moments on aquest enfad pot baixar, però majoritàriament està enfadat. Llavors haurem de gestionar aquesta emoció per veure si realment pot fer que el conflicte sigui madur o no. Respecte a les relacions, nosaltres teníem la idea de que el càlcul d'interdependència futura era molt elevat. I, bueno, pot ser elevat perquè són del mateix barri, però sembla que han passat mesos, no s'han trobat. Diu, si el veiés, no crec ni que el reconegués, o sigui que clar, bueno, si es veuen, sí, no, però si no, sembla que no és tan probable que si es tornen a trobar pugui haver algun conflicte. No? Ok, vale. Com faríem el mapa del conflicte? Pel que tenim fins ara. El Javier i l'Àlex... Sí. Ah, no, bueno, sí, ja està, sí, més còmode. El Javier i l'Àlex actuarien com a actor col·lectiu, per això estan les dues rodones i la rodona. Per què actor col·lectius? Perquè tenen el mateix interès de resoldre i capacitat i els interessos són comuns. Després mirarem un quadre i ja veurem que busquen el mateix i les decisions que prenen en aquest cas són conjuntes. Llavors parlem d'un actor col·lectiu. El pare del Javier actua com un actor individual perquè a nivell econòmic respon, vale? Amb la qual té una capacitat de decisió perquè si no paga la víctima no se sent reparar i en aquest cas la reparació econòmica sí era important perquè formava part de la reparació per la víctima, però no actua de manera conjunta amb el Javier. No podem parlar d'un actor col·lectiu entre Javier i el seu pare perquè les decisions respecte a com resoldre, que és en parlar, les explicacions que vol donar, tota la resta, diguem-ne, seria el Javier per la seva banda. No? I els pares de l'Àlex que actuen com a tercers, per això estan fora, perquè sí que tenen un interès però fan més acompanyament. No prenen decisions sobre com solucionar-ho, no condicionen les respostes que pot donar l'Àlex sobre com posar solucions. I el Lluc, que està a l'altra banda, seria un actor individual, amb la qual cosa tenim dos actors individuals, Lluc i pares de Javier, un actor col·lectiu, Àlex i Javier, i els pares de l'Àlex que actuarien com a tercers. Amb tots ells hem d'intervenir. Amb tots ells hem de donar-los un espai perquè tots contribueixen a la resolució del conflicte. Per finalitzar, el mapa del conflicte com quedaria, sí, com quedaria aquí expressat? L'interès del Javier és resoldre, sí? No anar a judici, l'objectiu seria dialogar, quins recursos utilitzaria, la disculpa, les explicacions, reparar, s'identifica com a actor. Inicialment no legitima el dany de la víctima, que ja hem dit que seria algo que s'hauria de treballar. Vale? Ui, s'ha pujat el to. Les emocions principalment semblen por, vergonya, les relacions prèvia no, futura alta, però bueno, segons el Javier, perquè ja hem dit que segons el Lluc sembla que no... Bueno, lo de futura alta ho tinc aquí escrit però ara ho poso en dubte per el que explica el Lluc. I les coalicions, entre el Javier i l'Àlex hi hauria una coalició, vale? Actuarien com a actor col·lectiu. Al pare del Javier l'interès seria solucionar el problema, l'objectiu seria la reparació econòmica, el recurs seria econòmic i recolzar el fill, no? Per dotar-lo també, no? Ajudar-lo en aquesta maduració i dotació de recursos. S'identifica com a actor, legitima a totes les parts. Les emocions que primen són la desconfiança, estar decebut i les relacions, doncs no hi havia relació prèvia amb ningú.
i actuaria com un actor individual. L'Àlex, si us fixeu, comparteixen amb el Javier moltes de les coses que es posen en el quadre. Al igual que el Javier, l'interès és el mateix, resoldre no anar a judici. L'objectiu és dialogar. Els recursos són diferents, però igual en l'Àlex podríem posar algun més, però bàsicament utilitzarien el recurs de la comunicació i la reparació del dany a través del diàleg, de parlar les coses. S'identifica com a actor, legitima la víctima i l'emocionalitat que predomina era l'estar penedit, sí que hi ha un major grau d'empatia en aquest cas i connecta una mica més. Actuaria amb les relacions com a actor col·lectiu amb el Javier i estaria coalicionat amb ell. Als pares de l'Àlex li interessaria solucionar el problema i l'objectiu seria també l'objectiu seria reparar la víctima a través d'aquest recolzament que farien. També hi ha una legitimació, en aquest cas no hi ha problemes de legitimació, tret del Javier que s'hauria de treballar una mica la legitimació del dany, però en realitat no hi ha problemes de legitimació d'altres persones del conflicte. L'emocionalitat que prima és preocupació, l'enfat, no hi havia relació prèvia amb ningú i actuarien com a tercers. I el Lluc, el seu interès és ser reparat, arreglar el mòbil i voldria comunicació i fa unes peticions molt concretes. No sap molt bé com seria aquesta comunicació pels seus dubtes propis sobre com gestionaria les seves emocions, depèn del que es trobi, però sí que vol almenys poder comunicar-se per poder trobar solucions i hi ha unes peticions concretes que tenen que veure amb el mòbil. Legitima ell, legitima les altres parts del conflicte. L'emocionalitat que prima és l'enfat, però probablement en les successives entrevistes anirà modificant-se i anirà baixant amb properes intervencions. I les relacions, prèvia no, diríem que futura alta perquè són del mateix poble, però clar, el Lluc ens ha dit que no sap si el reconeixeria, amb la qual cosa ho poso en un interrogant. I respecte a les coalicions, el Lluc no sembla coalicionat amb cap altre actor del conflicte, funciona de manera individual, ni parla d'altres persones per estar en la seva entrevista que pensem que puguin ser rellevants o que puguin tenir alguna participació amb això. Fins aquí el que seria el diagnòstic del mapeig, no? El diagnòstic del conflicte i ja passaríem al debat.